Si vols fer un tomb al món, només has de tancar els teus ulls, deixar-te anar fins a arribar al mig del mar, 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 mar. Flotaràs com un estel en un espai ple de valors que et fan millor, molt més divers, on tu pots ser tal i com ets. Som l'escola pública. Des dels petits fins a les més grans, les nostres aules són mirall, reflectim la realitat.